Les joguines de la campanya de Nadal sortiran enguany un poc més cares. He notado que algunos juguetes han subido un par de euros y algunos incluso 10 euros. L'increment, segons algunes botigues de joguines, va des d'un 5 a un 25%. El motiu, la pujada de preu de les matèries primeres. Nosaltres el que hem fet enguany és perquè tots els proveïdors ens han anat avisant, o la gran majoria, i el que hem fet és adelantar les compres per aconseguir no pujar preus. Però sí que és vera que se nota molt. Quan hem de fer repeticions, ja pot haver fins un 25% de diferència. Els fabricants de joguines han vist incrementar entre un 20 i un 40% les seves despeses, encariment de matèries primeres, però també manca d'alguns components i augment del preu del lloguer del transport de mercaderies. Estamos viendo un crecimiento de los mercados, de la demanda de juguetes, tanto en España como en los mercados internacionales, y eso dan buena cuenta a nuestras exportaciones, que es una gran fuente de facturación del sector, y por tanto pues está comprometiendo ese resultado. Sobre una possible manca de gènere a les botigues, missatge de tranquil·litat. Hi haurà problemàtica quan sé que salga un concret. Ara, si tu dius, ven que saca una Pepa, Pepes en tenim 50.000, igual no tindran la concreta, però sí en tindràs d'altres. Recomanen, però, comprar amb antelació. Per exemple, un proveïdor que mos tardava aproximadament 10 dies, a vegades 15 dies en servir això, ara mos ha dit que estan calculant un mes. Alguns ja han fet cas al consell. Hemos venido antes a apostar para que no quedarnos sin los juguetes que queremos. I han avançat les compres.